donar a conèixer el patrimoni i els principals indrets d'interès de cadascun dels 11 barris d'Horta-Guinardó. Aquest és l'objectiu de les rutes històriques que presenta el districte. El que volem amb aquestes rutes és, primer de tot, que els veïns i veïnes que viuen als nostres barris siguin conscients de la història del seu entorn, que siguin també conscients i puguin conèixer la història de barris que són veïns i d'alguna manera posar en valor el patrimoni que tenim a Horta-Guinardó. El POU, grup d'estudis de la Vall d'Horta i la Muntanya Pelada, ha estat l'entitat encarregada d'elaborar les rutes. Són experts en la història dels barris d'Horta-Guinardó. En principi es va catalogar fa uns anys com si fos una torre d'aigua, perquè el seu aspecte ho sembla, però realment no hi té res a veure, sinó que les persones que viuen aquí, als anys 20, van decidir fer una terrassa elevada, per dir-ho així, perquè quan s'arribava a dalt de tot, les persones veien el mar. És la torre del carrer de Puríssima, un dels punts destacats de la ruta per la Clota i la Teixonera. Curiositats com aquesta són les que trobem als recorreguts. Aquestes coses que no es coneixen, que hi passes, a la millor les persones que fins i tot que viuen al costat passen tota la vida al costat i no saben exactament què és aquell edifici, aquell racó. Tota aquesta informació també es pot consultar a internet, a la pàgina web que ha facilitat el districte perquè els ciutadans puguin consultar les rutes lliurement. Només cal fer un clic a l'itinerari que ens interessa per accedir a imatges, un mapa i els principals punts d'interès del recorregut.